Avui anem a fer una ruta des d'aquí, des de Viladecans fins a la Colònia Güell, travessant Sant Ramon. Anem per la muntanya i res, anem a veure com va la ruta. Són uns 16 quilòmetres, anar i tornar, així que comencem, que tenim uns quilòmetres per davant. Vinga, va! Arribat al nostre destí. Estem a la Colònia Güell. Darrere meu es pot veure l'escola. Aquesta escola era on estudiaven els nens. Penseu que en aquella època es diferenciaven. Els nens estudiaven en un lloc i les nenes en un altre. La casa que tinc darrere és on vivia el mestre, el senyor Bairet, i per un pont de pedra passava fins a l'escola. No tenia que sortir al carrer. Aquí estudiaven matemàtiques, història, llengua, una miqueta de tot, i d'aquí els nens anaven a treballar a la fàbrica. Als 12 anys penseu que ja començaven a la fàbrica. En aquella època les coses eren així i, com us dic, les noies estudiaven en un altre lloc. Ara us ensenyaré on estudiaven les noies. Vinga, va, anem! Darrere meu podeu veure l'estàtua del senyor Eusebi Güell. Aquest senyor era el que feia els tractes amb en Gaudí perquè li fes la cripta. En Gaudí sempre li estava demanant calés perquè, com ja sabeu, la cripta és una petita rèplica, o podria ser una petita rèplica de la Sagrada Família. I quan els fills del senyor Güell van veure que s'estaven quedant sense herència, van dir al senyor Gaudí que mala sort, ja no hi havia més pasta i que ens busquem la vida. Així que per això la cripta va quedar inacabada i no es va fer la part de dalt. Va, vinga, que us ensenyem més cosetes. Ja hem arribat a l'escola de les dones. Com veieu, hi ha una gran diferència entre l'escola de les dones i dels homes. Els homes tenien jardí i pati on podien jugar a futbol i on podien fer esbarjo, i les dones no. Les dones, qui us penseu que els hi donaven les classes? Doncs evidentment les monges. El que elles aprenien era a cuinar, a fer les llavors de casa, a cosir, a fer en definitiva tot el que es fa i com portar una casa. No els hi donaven ni matemàtiques, ni llengua, ni història, ni res d'això. No volien que elles aprenguessin i que elles sapiguessin aquestes coses. Era una època en la que l'home era el que tenia que saber i tenia que educar-lo per poder ser un directiu i per poder portar una fàbrica, i la dona era per portar les coses de casa i criar els nens i el marit. I res, avui en dia s'ha convertit en la biblioteca popular del poble i ja està, així que anem a continuar, us ensenyo més cosetes. Vinga, va! Estem al convent. En aquest convent és on vivien les monges, i per aquest pati que tinc aquí a la mà dreta passaven directament a l'escola. Les monges, a part de donar-li classes a les noies, també cuidaven dels nadons. Quan una dona tenia un nen, com la dona treballava 12 hores a la fàbrica i no es podia portar el nen, els hi portava aquí a les monges. Les monges cuidaven del nen i el que feien és que cada vegada que tenien que donar-li el pit al nen, les monges el portaven a la fàbrica, les dones li donaven el pit i portaven un altre cop el nadó aquí, fins que la dona plegava de treballar i el venia a recollir per portar-se a casa seva i fins al dia següent. O sigui que això és el que feien durant tot el dia perquè no podien deixar de treballar. Apa, vinga, que anem a buscar un altre lloc interessant. Hem arribat a la casa del senyor Güell, que es pot veure darrere meu. El senyor Güell, com tothom sap, vivia a Barcelona. Barcelona era molt escandalosa, llavors ell, els caps de setmana i a l'estiu, venia aquí, es va instal·lar aquí a la Colònia Güell i vivia en aquesta casa que tinc darrere. Veureu una petita porta que tinc aquí a l'esquerra, que era l'església, perquè com sabeu, ells anaven a missa quasi cada dia. I res, aquí és on ell venia. Podeu veure a la meva mà dreta la torre vermella, que era la fàbrica on treballaven els treballadors que vivien aquí, que vivien aquí a la Colònia Güell.
la colònia Güell es va formar pels treballadors i les cases les va fer el senyor Güell perquè ells visquessin aquí i tinguessin totes les comoditats que podien tindre. Tenien aquí menjar, tenien de tot. Era una manera de reduir costos i de que poguessin vindre des de Barcelona fins aquí a treballar, que en aquella època venien caminant o venien a cavall i que trigaven moltes hores, no? Així podien estar el màxim de temps possible a la fàbrica treballant, que era el que a ell li interessava i d'on ell té la pasta, que en definitiva era el que volia. Així que anem, que us ensenyo una trosseta. Aquí tenim una casa de gent adinerada. La peculiaritat que té és que és una única façana, però són 3 vivendes diferents. Es veu bastant bé mirant les finestres, ja que les persianes, el color de les persianes identifica les 3 cases molt ben distribuïdes. Era, com podeu imaginar, de gent molt adinerada que treballava a la fàbrica i que eren els carrers, evidentment. Així que, bueno, així vivien ells. Un gran jardí i unes grans cases. Res, anem a veure les dels treballadors. Aquestes cases que tinc darrere meu són les cases dels treballadors. Com podeu veure, res a veure amb la casa que acabem de veure, que eren dels grans directius. Eren unes cases petitetes, amb un petit jardinet davant, una petita entrada i res més. Les que tenen balcó són d'un càrrec una mica més alt, dels que no tenen balcó ni tenen res, que són les cases del treballador aquest que està més de 12 hores i que cobra 4 duros. Bueno, en aquella època 4 rals. Així que res, aquí podeu veure ben bé la diferència entre uns i els altres. Però bueno, com a mínim tenien casa gratis i tenien els serveis necessaris per poder viure, pagats tots pel senyor Güell. Un xollazo! Vinga, va, continuem. Hem arribat a la cresta de la colònia Güell. És l'església que va fer Gaudí. Gaudí volia fer una petita simulació a la Sagrada Família, però com li van tallar els cabells, com us he explicat abans, no va poder arribar a fer-la. La veritat és que és molt xula, tota de pedra, i res, ara us explico una coseta. La cripta de Gaudí, es diu cripta perquè està a sota. Si estigués en el pis de dalt seria una església. Gaudí era la seva idea, fer una església, una petita rèplica de lo que és la Sagrada Família. Ja tenia els planells, ho tenia tot preparat, el que passa és que li van tallar l'aixeta i, com passa amb moltes coses, i no va poder fer-ho. Les proves que feia, les feia aquí. Ell, si entreu dintre, veureu que les columnes encargolades, torçades, semblant als troncs dels arbres, tot això ho provava aquí i el que funcionava ho va portar a la Sagrada Família. Si veieu la Sagrada Família i veieu la cripta, veureu que és molt similar perquè feia aquestes coses. El que aquí no sortia bé o no li acabava d'agradar, doncs evidentment no ho portava allà. Era el seu laboratori de pràctiques, però bueno, com li van tallar l'aixeta, ho va tenir que deixar a mitges i és una pena perquè la veritat és que hagués sigut molt xulo i hagués estat molt guapa l'església a dalt. Tot ho va formar de color verd, de color marró i de color blau, perquè ell era un amant de la natura. I per això les columnes simulen els troncs dels arbres, la part del sostre és verda com si fos la copa de l'arbre i moltes coses blaves pel cel, el cel blau, que era el que a ell li agradava. I res, vull dir, donem per finalitzada aquesta petita excursioneta aquí a la colònia Güell i anem a tornar, que ens queden uns quants quilòmetres per davant fins a casa. Vinga, va, anem-hi! Venim de la colònia Güell i res, només queda baixar fins a Viladecans. Vinga, va, anem-hi! Una ruta acabada. Hem anat des de Viladecans fins a la colònia Güell i de la colònia Güell, Sant Boi, Viladecans. Molt bé, una ruta molt xula, molt agradable, tota va per pista i genial.
Apa, vinga, anem a casa que ja ha ganat. Bye, bye! Fins al propèssim Ruta!